Sí, home, ja. No, el meu menjar és una amiga que em va fer un estudi, però a veure, és el que perquè sí, no trobaràs al carrer. Si fas el que et diuen, doncs mira. Sí, saps que a la nit, que A vegades fa mandra. no t'ho faig. No, ja. Saps què passa? Que aquí ja no és l'edat, sinó són les hores. Com tu dius una mica, clar, tens tota la raó, són les hores. Sí. Això, renta.